Alzira es converteix en la ciutat de referència per a l'estudi de Jaume I, en acollir en el seu arxiu el centre bibliogràfic que du el nom del rei. Un centre que, segons explicaven des de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, serà, a mitjà termini, el més important del món. En principi, el que volem és tindre un lloc on n'hi hagi una bibliografia àmplia, possiblement en 2, 3, 4 anys, siga la més important del món. Què vol dir això? Això vol dir que així poden vindre a fer una sèrie de treballs investigadors de tot el món. I, per tant, des d'aquesta perspectiva, el que volem és marcar unes pautes amb les quals la recerca se puga fer des de... Avui en dia se pot fer des de casa en l'ordenador, però sigui un centre on sempre se faci referència, no? Alzira com el lloc de la càtedra de Jaume I. Per què Alzira? La ciutat, a banda de veure morir al monarca, fou un dels escenaris més importants del regne. És per això que, lligat al centre bibliogràfic, estan les jornades que reuniran cada 2 anys a reconeguts estudiosos sobre la figura de Jaume I. Alzira té un element importantíssim que té una connexió directa amb Jaume I, no sols en la seva mort, que va morir així, sinó en gran part de la seva vida. I, per tant, bueno, d'alguna manera, si alguna ciutat pot reivindicar tindre una relació íntima en Jaume I, és Alzira i Vila-real. Alzira perquè és l'element clau de tot el sud i Vila-real perquè és l'última fundació que fa. Les conferències se faran tant en Alzira com en Vila-real. És a dir, enguany hem agafat els catedràtics fonamentalment de València perquè tenim afortunadament un ramell dels millors especialistes de l'edat mitja, però a partir d'ara ja portarem els números uns de fora. És a dir, que possiblement Alzira tindrà el gran honor de tindre pues, l'any que ve no a l'altre, possiblement dir pues, 2 nord-americans, algun anglès, etc. És dir, estem en contacte, jo personalment estic en contacte en Cambridge. La primera edició de les jornades s'inaugurava a la Casa de la Cultura d'Alzira. Va passar per així un ventall d'estudiosos, de catedràtics i d'investigadors de la figura del rei Jaume que referencien d'alguna forma la importància que té cabdal per a la identitat valenciana i per al poble valencià el rei conqueridor, i això a la nostra ciutat d'Alzira. Torna a repetir, tornem a col·locar Alzira com a centre referencial, com a importància que té de capitalitat per al País Valencià. Jo crec que en aquell moment Alzira era la ciutat clau del regne i en aquests moments jo crec que Alzira se trasllada d'alguna forma a la projecció de la importància que té la nostra ciutat en el present i en el futur, sempre reconeguent el nostre passat de la figura del rei Jaume. En les primeres jornades que acull la ciutat i entre els distints experts que assistiren hi va estar Vicent García Edu, qui va parlar sobre l'obra legislativa de Jaume I. El que importa és que cada territori tenia les seues lleis, eren independents els uns dels altres i nosaltres com a antic regne de València, la denominació actual pues, és Comunitat Valenciana i altres volen altres denominacions, siga la que siga, perquè això no té major importància, la de les denominacions. El que sí que podem dir, i això sí que m'agradaria destacar-ho, és que gràcies a Jaume I i gràcies als furs de València, el territori valencià, que va ser l'últim en conquistar-se en el conjunt de tots els que composaven la Corona d'Aragó, va ser el primer que va tindre un dret territorial, amb la qual cosa, traduït als nostres dies, si tinguem que parlar de nacionalitats històriques, pues, paradoxalment, la Comunitat Valenciana actual, antic Regne de València, va ser el primer territori en tindre un dret per a tot el conjunt del regne. Aquestes jornades se sumen a les distintes activitats que s'han organitzat a la ciutat d'Alzira al voltant de la figura de Jaume I.